va encarregar a l'empresa Plus. El soroll de les obres de Cardedeu, la situació econòmica actual i la por a la contaminació sonora del poble i municipis veïns són algunes de les moltes raons que suposen a tirar endavant el projecte del càrting de Llinars. Per aquests motius, i després que el promotor fes tres estudis per comprovar l'impacte sonor del projecte, l'Ajuntament de Cardedeu, des del consistori, va trobar convenient impulsar-ne un altre del tot imparcial. Per això una mica la preocupació nostra de tenir algú que agafa'ns algun estudi doncs, independent per una empresa, fet per una empresa amb solvència i coneguda com és el Plus, per poder doncs, presentar-lo i escoltem, escolteu, sabem cap on estem anant. La unanimitat que hi ha dels diferents grups municipals comporta i és un reflex de la preocupació que hi ha a Cardedeu sobre l'impacte que aquesta infraestructura tindrà en la qualitat de vida del nostre poble. Sembla, però, que de moment l'impacte acústic dels cars entra dins dels límits permesos per la legislació i que Medi Ambient ja ha acceptat aquest informe. Aquesta masia... Actualment, només es veurien sobrepassats els nivells en el cas de que el soroll que matessin fos d'entre 3 i 6 decibels més. De totes maneres, l'actual ja suposaria una gran molèstia per a la població. La guinda ha estat que tot i que Medi Ambient sabia que l'Ajuntament de Cardedeu havia encarregat aquest estudi acústic per contrastar-lo amb un altre que ja havien presentat els promotors, doncs no s'ha esperat els terminis que acabaven el juliol i m'ha presentat el seu propi a la Comissió d'Urbanisme. Al llarg de la sessió, a la sala de les columnes, es va relacionar la gestió d'aquest projecte amb els enfrontaments i polèmica ja viscuts amb el golf. I és per això que, tot i que la situació es presenta complicada, les plataformes i contraris al càrting no rendeixen.